sta a trattare di errore. Corso, sicuro no. Così? Dai, quella campata. Bueno, primer que sí, que el vestidor està molt tocat. Està molt tocat i a més després de les notícies que venien que sí, que eren bones i bueno, que hem estat 10 minuts o 15 minuts o que lliga. Nosaltres hem estat o que lliga, però no sé, la veritat és que no sé com transmetre aquesta, la sensació aquesta d'impotència, de frustració, de tindre-ho i a sobte que t'ho treguin. Molt dur.